Dissabte es va celebrar l'acte de presentació del nou pavelló poliesportiu de Vallirana, que s'ubicarà a l'espai cívic de la Barquera. Un acte simbòlic però molt emotiu que va consistir en la col·locació d'una càpsula del temps amb objectes de les diferents entitats esportives. Avui és el principi d'un futur pavelló únic en el nostre entorn, un pack 13 amb l'afegit d'un espai per a la gimnàstica, un esport molt arrelat al nostre poble, o sigui, es podria dir que és un pack 4. L'acte va comptar amb la presència de l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, el diputat adjunt d'Esports de la Diputació de Barcelona i alcalde de Subirats, Pere Pons, diversos regidors de l'equip de govern, regidors de l'oposició, representants de les diferents entitats esportives i la presència de vallirenencs i vallirenenques que a títol individual no es van voler perdre aquesta gran fita local. És aquest un projecte que serà un referent per les entitats. Us vull donar les gràcies per la paciència, pels anys que portem tots somiant amb aquest gran poliesportiu, i aquest poliesportiu també serà això, un referent, perquè tindrà un espai per vosaltres, per les entitats, i sereu vosaltres qui donareu vida amb aquest pavelló, amb molts setges esportius, però sobretot donant molts valors a tota aquesta canalla que puja, no?, i que vol gaudir i disfrutar de l'esport. El cost del pavelló és de 3.076.302,41 euros, però el 20%, que són 586.500, estarà subvencionat per la Diputació de Barcelona. Des de l'administració, un cop es té la idea, s'han d'aconseguir els diners, però moltes vegades, un cop es tenen els diners, arribar a plasmar-ho és molt difícil. Jo estic convençut que aquesta primera pedra, i sobretot quan s'inauguri el pavelló, hi haurà un d'abans i un després de l'esport de Vallirana i de tots aquests valors que estem dient. Una a una, les entitats van anar col·locant els seus objectes, la majoria fotografies i escrits o elements representatius de cadascuna d'elles. Finalment, l'encarregada de col·locar-la va ser Maria Vendrell, presidenta de l'Associació Esportiva Vallirana. Acte seguit, entitats i autoritats van enterrar la càpsula del temps, un moment molt representatiu que també va comptar amb la participació d'aquells veïns i veïnes que hi van voler participar. Aquest ha estat, doncs, un pas més del projecte de construcció del nou pavelló poliesportiu, que esperem que aviat sigui una realitat per a tots els vallirenencs i vallirenenques. Serà un espai on podrem també fer moltes activitats lúdiques quan plou. A més, ara que plou tant, doncs, ens vindrà molt bé tenir un espai per més de 1.500 persones on poder fer el Carnestoltes, la Castanyada o altres festes. Llavors, també estarà preparat perquè sigui un espai per la ciutat, pel poble. Jo crec que això, doncs, també farà que aquest sigui un referent per Vallirana. En acabar l'acte institucional, la festa es va traslladar al Parc de la Font del Rector, on s'hi va organitzar una xocolatada, un contacontes, màgia i pintacares per als infants. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols i juliquet. L'hivern, vinga tots i totes amb les mans.